Hola, sóc l'Ariadna Bonet, resident de segon any d'Infermeria Familiar i Comunitària del CAP Igualada Urbà i avui us ensenyaré com és un dia en el meu centre. Som-hi! El CAP Igualada Urbà està molt ben ubicat, està molt pròxim al centre d'Igualada i just davant hi tenim l'estació de tren on podeu agafar els ferros cap a Barcelona. És un centre amb molts residents, a més és un equip que fa molta pinya, hi ha molts tutors i sempre donen suport. La nostra trajectòria com a centre docent és de fa 11 anys. Una de les nostres il·lusions a l'hora de formar residents és aquest acompanyament que podem fer. Per nosaltres és molt important que ells sentin una mica que des del minut zero això és casa seva. També el fet de que la UBA que compartim amb els residents tant de medicina com d'infermeria fem visites conjuntes i aprenem de dues disciplines. Ser una unitat multiprofessional a nivell docent que ens permet fer molta pinya i treballar molt en equip, que és un dels nostres trets distintius. Tenim algunes coses més específiques, com podrien ser aquest espai on estem, que és el petit quiròfan, i aquí fem cirurgia menor. Jo vaig escollir aquest centre perquè tenia molt bones referències i des del primer dia em vaig sentir super ben acollida per l'equip. Igualada és una ciutat que està molt bé i podreu trobar llocs d'oci, podeu trobar cafeteries, algun lloc per sortir de festa. És una ciutat que està molt propera a la natura. Esperem que us hagi agradat tot el que us hem explicat del centre i tenim moltes ganes de rebre-us aquí l'any que ve.